dia a tots i a totes. Avui anem a parlar de les magnituds del moviment. I el primer aspecte que anem a treballar és el vector de posició d'un objecte. Doncs podem definir més o menys vector de posició d'un determinat punt a aquell vector que té el seu origen en l'origen de coordenades del sistema de referència i el seu extrem en la posició que està ocupant l'objecte. Com a mostra, així tenim un objecte que ocupa aquesta determinada posició, doncs el vector de posició ve definit per la distància des de l'origen de coordenades del sistema d'eixos cartesians que tenim així representat i la posició que ocupa el determinat objecte. El mòdul del vector coincideix en la distància en línia recta que uneix l'origen de coordenades i la posició que ocupa el vector. En aquest cas, el vector representat tindria una grandària de 11,2 unitats, com podem veure en la imatge. Si l'objecte canvia la seva posició que ocupava inicialment desplaçant-se a una altra posició, com podem veure en aquesta imatge, és a dir, passant d'ací fins ací, independentment del camí per el que s'hagi produït aquest desplaçament, d'acord? Definim el vector desplaçament com aquell vector que té el seu origen en la posició que ocupava inicialment i la posició que ocupa al final. És a dir, el vector desplaçament aniria des de la posició original que ocupava en un primer moment fins a la posició que ocupa al final del moviment. El mòdul del vector desplaçament és allò que diem simplement com a desplaçament, que bàsicament el que representa és la distància mesurada en línia recta entre la posició original i la posició final una volta s'ha produït el moviment. A continuació, anem a analitzar la diferència entre desplaçament i trajectòria. Acabem de definir el desplaçament més o menys com la diferència de posició d'un determinat objecte, d'un cos en moviment, entre l'instant inicial en què comença el moviment i l'instant final. I en certa mida, doncs, aquesta diferència de posició la podem definir com a un vector. Si mirem la gràfica, així doncs tenim una posició inicial A i una posició final B. L'objecte va de la posició A la posició B. Aleshores el desplaçament té l'origen del vector en la posició inicial i l'extrem en la posició final. Ara bé, la trajectòria el que representa és el camí real que ha seguit l'objecte en el seu desplaçament. És a dir, per anar de la posició A la posició B no sembla que hagi anat en línia recta, sinó que ha seguit la línia marcada aquesta per punts, per on veiem que s'ha anat desplaçant l'objecte. Doncs desplaçament i trajectòria són dos conceptes ben diferenciats. La longitud de la trajectòria el que representa és l'espai recorregut, és a dir, l'espai que realment ha recorregut l'objecte en passar de la posició A ha vingut per ací, doncs tota aquesta distància recorreguda és l'espai recorregut. Ara bé, poden coincidir el desplaçament i la trajectòria en algun moment? La resposta a aquesta pregunta és òbvia. Diguem-ne que només coincidiran desplaçament i trajectòria quan l'objecte faci un moviment rectilini, és a dir, en línia recta. Vector desplaçament i trajectòria seran iguals si l'objecte es desplaça en línia recta. Bé, a partir d'ara anem a classificar els moviments en funció de la trajectòria que seguissin. Doncs, el primer i més evident és el moviment en línia recta o moviment rectilini. Quan d'una pistola surt una bala, la bala inicialment porta una trajectòria total i absolutament rectilínia. Altre tipus de moviment és un moviment
curvilini. Com podem veure en la imatge, doncs és el que segueix, per exemple, qualsevol vehicle que va circulant per una carretera. I a continuació en parlarem del moviment circular, com per exemple el que segueix un rellotge o com veiem aquí un determinat objecte que està pegant-li la volta a una rotonda. A continuació anem a parlar-ne d'una eina de gran utilitat, com són les gràfiques posició-temps. Aquestes gràfiques ens permeten conèixer la posició de l'objecte que es troba en moviment en tot moment. Un exemple que tenim així, és a dir, definida un eix que defineix la posició i un altre eix definint el temps. Aleshores, analitzant aquesta gràfica, podem veure que l'origen de coordenades el tenim definit en aquesta posició, és el punt en el qual els dos eixos tenen el valor de 0, com podem veure. Doncs, inicialment, veiem que l'objecte es troba aturat durant els 2 primers segons a una distància de 4 metres de l'origen. A continuació, durant un ventall de temps de 2 segons, l'objecte passa d'estar a 4 metres, anar acostant-se a l'origen de coordenades i passar-se de llarg fins a col·locar-se en una posició a 8 metres de l'origen de coordenades. Durant els 6 segons següents, evidentment, podem veure com no canvia la seva posició durant aquest ventall de temps. I finalment, durant els 6 segons següents, torna cap a l'origen i va dir acostant-se i finalment es passa de llarg i acaba en un punt que es troba a la mateixa distància, 4 metres de l'origen, que es trobava en la situació inicial. La velocitat mitjana, en definitiva, és un concepte que gastem per a mesurar la rapidesa en la que es produeix un determinat moviment. I en el sistema internacional es presenta la velocitat en metres per segon. Així tenim una gràfica on hi ha la representació de 3 objectes, un en verd, un en roig i un altre en blau. 3 objectes o 3 moviments diferents. Doncs anem a veure o analitzar la velocitat mitjana, que l'anem a definir com l'espai recorregut en funció del temps invertit en el desplaçament. De manera simplificada, representem la velocitat com a el quocient espai-temps. De l'expressió de la velocitat mitjana podem deduir que si v és igual a l'espai partit el temps, podem aïllar l'espai obtenint el producte de velocitat per el temps invertit en el desplaçament. O d'igual forma, podem aïllar el temps invertit com a quocient entre l'espai recorregut i la velocitat en què s'ha produït el moviment. En la gràfica que comentàvem fa una estoneta, doncs el que tenim per a l'objecte representat en verd, d'acord, el quocient entre l'espai recorregut, que podem veure que són 80 metres, el temps invertit en aquest desplaçament és de 4,8 segons, doncs fent aquest quocient obtenim una velocitat de 16,67 metres per segon. Per a l'objecte representat en roig podem veure com la mateixa distància, els 80 metres, ha invertit un temps una mica superior, un segon més, 5,8 segons. Doncs el quocient, la velocitat mitjana, evidentment ha de ser una mica menor en aquest cas, que dona un valor de per sota 14 metres per segon. I per últim, l'objecte representat en blau inverteix 7,2 segons en recórrer aquests mateixos 80 metres. Doncs el quocient resultant és de 11,11 metres per segon. En tots els casos, convé remarcar que la velocitat durant tot el recorregut roman constants. És a dir, en aquesta situació parlem d'un mòbil que fa un moviment rectilini uniforme, representat de forma abreujada com a MR1. Així podem veure com un objecte en moviment estem construint una gràfica posició en funció
del temps, registrant la posició en funció del temps quan l'objecte circula sempre a la mateixa velocitat, com podem veure. Si la velocitat de l'objecte augmenta, tenim una gràfica on la recta posició-temps té una pendent major, com podem veure en la imatge. Continuarem parlant d'un altre concepte molt important relacionat amb la velocitat. Ara en parlarem de velocitat instantània. La velocitat instantània mesura la velocitat d'un determinat objecte en moviment en un instant determinat. És a dir, només pot coincidir amb la velocitat mitjana quan l'objecte mou sempre a la mateixa velocitat. Diem, doncs, que es tracta d'un moviment uniforme. Si la velocitat va canviant en funció del temps, aleshores parlem d'un moviment no uniforme, un moviment que pot ser accelerat. En el sistema internacional, la velocitat ja hem dit que es mesura en metres per segon, però també és molt habitual fer-ho en quilòmetres per hora. Aleshores, hem de tenir certa soltura en els canvis d'unitats. Anem a fer la conversió d'una velocitat que hem calculat fa una estona, 13,79 metres per segon, i anem a transformar aquestes unitats en quilòmetres per hora. I per això què farem servir? Doncs com hem vingut fent al llarg de tot l'ensenyament secundari, doncs anirem aplicant factors de conversió. El primer pot ser la relació entre quilòmetre i metre. Veiem que el metre està en el numerador, doncs posem l'equivalent en el denominador, de manera que quan multipliquem un per l'altre, els metres els podrem eliminar. I el següent que ens queda són els segons, que com està en el denominador, passarem l'equivalent en temps que volem, que és l'hora, doncs 3.500 segons una hora, eliminem els segons i tenim 13,79 per 3.500 partit per 1.000, que dona 49,64 quilòmetres per hora. Un exemple d'allò més senzill. A continuació anem a fer un petit problema. La idea és molt senzilla. Dues corredores partixen al mateix temps i a la mateixa velocitat des d'un mateix punt. Després de transcorreguts 5 segons, quina distància les separa? Doncs la resposta, en principi, pot xocar una miqueta, però realment no ho sé. És a dir, no disposem d'informació suficient per a poder respondre a la pregunta, perquè no ens diu si partixen o no en la mateixa direcció i si porten el mateix sentit o van en sentit contrari els objectes que s'estan movent. Aleshores, és a dir, darrere d'aquest raonament hi ha un concepte molt important, i és que la velocitat és una magnitud vectorial. Aleshores, sempre que parlem d'una velocitat, necessitem indicar i explicar el seu mòdul, és a dir, la seva grandària, així com el punt d'aplicació, és a dir, on comença aquest vector, i la seva direcció, és a dir cap a on es produeix el moviment. També si és un sentit d'anada o de tornada. I tot allò és perquè estem parlant d'una magnitud vectorial. Les altres gràfiques molt utilitzades són aquelles en les que representem la velocitat front al temps, i aquestes ens permeten conèixer la velocitat instantània, la velocitat a la que es mou un determinat objecte en qualsevol moment. Així tenim un exemple d'una representació. Doncs tenim en l'eix vertical la velocitat representada en metres per segon, com podem veure així, front al temps en l'altre eix, expressat en segons. I així podem veure tres trams ben diferenciats. En el primer tram, que té una durada de 2 segons, és el que representem en la lletra A, la velocitat augmenta des d'un valor inicial nul de 0 i durant aquests 2 segons va pujant en el seu valor fins a arribar a un valor de 5 metres per segon. En el segon tram, el tram marcat en la lletra B, la velocitat roman constant, és a dir, no n'hi ha canvi de velocitat, però és important tenir en compte que n'hi ha
moviment, perquè l'objecte s'està movent a una velocitat constant de 5 metres per segon. I en el tercer tram, que té una durada de 3 segons, la velocitat va disminuint de manera paulatina fins a arribar a tenir una velocitat nul·la, és a dir, fins a arribar a aturar l'objecte. L'acceleració, que representem en la lletra A, és la variació de velocitat per unitat de temps. I en el sistema internacional, si tenim la velocitat expressada en metres per segon i el temps en segon, aleshores, al representar o al treballar en la variació de velocitat en funció del temps, les unitats en les que expressem l'acceleració són metres per segon al quadrat. Aleshores, podem representar-ho d'aquesta manera, és a dir, l'acceleració hem dit que representa la variació de velocitat, és a dir, velocitat final menys velocitat inicial, front del temps invertit en el desplaçament. Ho podem representar de manera simplificada, velocitat final menys velocitat inicial en el numerador a partir del temps. En el primer tram tindrem que passem de tenir una velocitat final de 5, una velocitat inicial de 0 i el temps invertit són 2 i les unitats metres per segon i segons, aleshores tenim un primer tram amb una acceleració de 2,5 metres per segon al quadrat. En el tram B, doncs, comentaven abans que no n'hi ha variació de la velocitat. Aleshores, si l'objecte mou a velocitat constant, evidentment, velocitat final i velocitat inicial són iguals, aleshores l'acceleració és nul·la. I en l'últim tram, doncs, n'hi ha la característica de que la velocitat final, l'objecte està aturat, és a dir, té una velocitat final de 0, la velocitat inicial és de 5, aleshores velocitat final menys inicial, la característica fonamental és que tenim una acceleració amb un valor negatiu, és a dir, l'objecte està disminuint la seva velocitat, està frenant fins, en aquest cas concret, arribar a aturar-se. El signe, bàsicament, el que pretén expressar és això, que la velocitat va disminuint en anar avançant el temps. Igual que abans parlaven de la velocitat instantània i la definien com la velocitat en un instant determinat, doncs el mateix concepte relacionat amb l'acceleració, diem que l'acceleració instantània és l'acceleració que du un determinat objecte en moviment en un instant determinat. Si durant un ventall de temps l'acceleració roman constant, aleshores l'acceleració mitjana coincidirà amb la instantània en aquest mateix ventall. D'acord? Diem, doncs, que en aquestes condicions es tracta d'un moviment uniformement accelerat, és a dir, un moviment amb una variació de velocitat constant, és a dir, amb acceleració constant. L'acceleració podem preguntar-nos si és un escalar o al contrari si és un vector. Per a contestar aquesta pregunta, doncs, bàsicament relacionarem l'acceleració amb una magnitud vectorial. És a dir, sempre que parlem d'acceleració necessitem especificar una sèrie de paràmetres, com és, en primer lloc, el mòdul de l'acceleració, és a dir, la grandària, el valor numèric, d'acord? El punt d'aplicació, és a dir, l'origen que té aquest vector i la seva direcció, cap a on va, cap a on es produeix el moviment, i així com si el seu sentit va canviant o no. Si mirem la gràfica que tenim així representada, on hi ha un moviment representat en blau, la trajectòria de l'objecte, està representada en blau, veiem que en cada instant és un moviment curvilini, va canviant de direcció contínuament, el vector acceleració va canviant de direcció, de mòdul, de valor contínuament. Aleshores, és una de les característiques fonamentals que necessitem indicar és el mòdul,
el punt d'aplicació, és a dir, l'origen on s'aplica el vector, la direcció i el sentit. Per analitzar un moviment accelerat podem utilitzar aquest simulador. Inicialment posem que la posició de l'objecte siga l'origen de coordenades, que es moga amb una acceleració de 2 metres per segon al quadrat i que inicialment la velocitat estiga en repòs. Aleshores, comencem el moviment amb aquestes condicions, amb aquests requisits inicials. Doncs veiem com inicialment l'objecte va augmentant paulatinament la seva velocitat, però la variació de velocitat roman constant, va canviant la seva posició en funció del temps i cada volta mou més ràpidament. Si posem les mateixes condicions d'abans però amb una acceleració 2 voltes i mitja més gran, abans teníem 2 metres per segon al quadrat i ara en tenim 5 metres per segon al quadrat, evidentment la variació de velocitat se produirà de manera molt més ràpida, com anem a veure. Comença inicialment aturat, però va canviant molt més ràpidament de posició. Si repetim la situació, però amb una acceleració més o menys semblant a per exemple, l'acceleració de la gravetat, és a dir, per arredonir vaig a posar uns 10 metres per segon al quadrat, que seria més o menys una caiguda lliure, d'acord? Aleshores, encara la variació de velocitat s'observarà molt més ràpidament. Aquest canvi inicialment parat, però podem veure com el valor de la velocitat va augmentant de manera molt més ràpida. I per acabar, només comentar que per a l'elaboració d'aquest material he fet servir els simuladors que estan allotjats en les pàgines web que apareixen en pantalla.